L'acte del Jo també hi era, celebrat al Parc Pompeu Fabra, ha estat la conseqüència d'un any on el procés judicial, engegat per la denúncia del regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, ha anat acompanyat de múltiples iniciatives solidàries amb els 8 encausats. Van començar amb la repintada, va haver-hi el lamentable fet de la denúncia, el poble es va volcar amb una llarga recollida de firmes, després, quan es va confirmar la multa imposada a 8 cardedeuencs amb els famosos 7.640 euros, doncs també vam iniciar a l'estiu el projecte solidari del Tot Suma. També la resposta va ser novament també brutal, gent fent donatius de 10, de 20, de 30, 40, 80 euros. Els encausats encara estan pendents del recurs que van presentar a l'Audiència Provincial de Barcelona el passat mes de maig. Estem a l'espera de que l'Audiència Provincial, que és la que ha rebut el nostre recurs, es pronunciï i ens doni la raó o ens l'acabi de treure definitivament i ens acabi fent pagar el total de la multa que estem a la que estàvem sancionats. O sigui, en aquests moments estem a l'espera de resultats, esperant que ens donin la raó i ens treguin aquesta multa tan horrible que ens han intentat col·locar. Els diners que ha recollit aquest darrer acte se sumaran als pràcticament 9.000 euros que es van recollir durant el seu micromecenatge d'aquest estiu. Aquesta suma servirà als encausats per pagar la multa de 7.640 euros en el cas que la sentència sigui finalment ferma després de resoldre's l'actual recurs. Si quedessin absolts, els diners es destinarien a la defensa de l'independentisme en altres casos judicials que puguin succeir-se.